La diferència entre dir llengua o llengua és a l'abast de la teva llengua. Que què dius que què? Torna-ho a escoltar. Llengua, llengua. Notes la diferència? Més o menys. Per pronunciar correctament el so de la doble L, pots fer-ho a partir del so de la I. Només cal que col·loquis la boca i la llengua com si volguessis pronunciar una I. I mentre estàs pronunciant aquesta I, fes que el dors de la llengua, és a dir, la part superior central de la llengua, toqui el paladar. I. Si no et surt el so, segurament és perquè no estàs pressionant bé la llengua contra el paladar. Una altra manera de pronunciar la doble L és a partir del so de la L. En aquest cas, has de començar pronunciant el so de la L i, sense desenganxar la part del davant de la llengua, intenta pronunciar una I. Veuràs com de manera natural la part central de la llengua s'adhereix al paladar i aquest so de la L es converteix en el so de la doble L. Si no et surt el so, segurament és perquè quan has canviat l'articulació per pronunciar la I, has desenganxat la llengua de la part del davant i no està pressionant el paladar. Ves practicant la pronunciació del so amb una d'aquestes dues tècniques fins que et surti. Si ho fas davant d'un mirall, veuràs més clar si estàs articulant correctament el so. I una vegada aconsegueixis pronunciar el so de la doble L aïllat, és el moment d'articular-lo en context. Pots començar amb paraules on la doble L es trobi en posició inicial. Llapis. Després, ho proves amb paraules que tinguin la doble L enmig. Millor. I finalment, amb paraules on la doble L es trobi al final. Ell. I abans que ho preguntis, no, definitivament no. No pots pronunciar la doble L a final de paraula amb el so de la L. Ja ho tens? Doncs si vols continuar practicant la pronunciació del català, visita el nostre web UPC Digue-ho bé i altres paraules també. Llengua. UPC Digue-ho bé, UPC Digue-ho bé, UPC Digue-ho bé.